manifestació dels treballadors de Pansfood a l'aeroport del Prat de Llobregat. Des del comitè d'empresa reclamen que retiri el concurs per l'adjudicació dels establiments de restauració. Càritas, Creu Roja i l'Església Evangèlica s'unificaran en un únic espai a Castelldefels per tal d'oferir aliments als més necessitats. Duel Baix-Llobregatí, a segona B, el Cornellà i el Prat es veuen les cares aquest vespre al nou municipal. Molt bona tarda. Els treballadors de Pansfood tornen a plantar cara a Aena a la terminal 1 de l'aeroport del Prat de Llobregat. Avui la manifestació, molt ambientada en la Setmana Santa, ha tingut lloc davant del Café di Fiore, ubicat a la infraestructura pretenca. Des del comitè d'empresa reclamen, com ja han dit en altres ocasions, que retiri el concurs per l'adjudicació dels establiments de restauració. Una barreja de nervis, preocupació i inquietud és el que estan vivint els treballadors de Pansfood, principal adjudicatària d'hostaleria de l'aeroport del Prat, per la immobilitat del Ministeri de Foment, que segons el comitè d'empresa fa silenci davant la posició d'Aena de no retirar ni paralitzar el concurs per l'adjudicació dels establiments de restauració. De fet, els treballadors actualment estan esperant conèixer la licitació d'aquests lots. Estem esperant, perquè ara el dia 10 d'abril va terminar el plaç que tenia o que va marcar Aena perquè les empreses presentessin les seves ofertes, i el que estem esperant és que des d'Aena s'adjudiqui les concessions dividides a quines empreses, i una miqueta és això el que estem esperant. Després de molts dies de vaga on s'ha plantat cara l'empresa pública gestora de les instal·lacions del Prat i s'han defensat els més de 400 llocs de feina, principalment de famílies del Baix Llobregat, Aena, segons els treballadors, manté el silenci davant la divisió d'aquestes concessions. No tenim cap tipus de resposta. Tornem a denunciar que des del Ministeri de Foment ens estan tornant a imposar els serveis mínims quan són il·legals. Des del comitè d'empresa els estem denunciant. Però, ja et dic, no tenim cap resposta per part d'Aena. Sense negociacions, les concentracions convocades pel 14 i el 17 d'abril, període de Setmana Santa, continuen en l'agenda dels treballadors de Pansfood. Aquestes aturades es faran durant dues hores en cada torn. I és que fins que Aena no es pronunciï, les vagues continuaran. I l'assemblea de taxistes celebrada aquest matí a l'aeroport del Prat també ha votat a favor d'esperar uns dies per valorar el funcionament del protocol que els cossos policials han d'aplicar des d'aquesta setmana contra l'intrusisme en el sector. Els taxistes estan d'acord en convertir-se en aliats dels agents, avisant-los si detecten que algun vehicle amb llicència BTC actua de manera irregular. Però si el protocol no és efectiu, el sector es plantejarà convocar noves mobilitzacions. El sector del taxi donarà marge als cossos policials per comprovar si funciona el protocol que des d'aquesta setmana han d'aplicar contra l'intrusisme. Els taxistes han votat en una assemblea celebrada a l'aeroport del Prat a favor d'esperar per valorar l'efectivitat del protocol. Si aquest no suposa una solució per evitar que vehicles amb llicència BTC s'assaltin la normativa, aleshores el sector del taxi convocarà noves mobilitzacions. Simplemente ahora queremos que se actúe con el protocolo de interpretación que ya ha sacado la Generalitat, donde ya se clarifica cuáles son las obligaciones de estos vehículos. Por lo tanto, lo único que pretendemos es ayudar a los agentes de autoridad para que esto sea, de nuevo, una balsa d'aceite cada cual se dedica a hacer su trabajo. Així doncs, l'assemblea ha acordat que els taxistes col·laboraran amb els agents policials avisant-los si detecten alguna anomalia perquè actuïn al respecte. I és que els vehicles amb llicència BTC han d'acreditar que el servei ha estat contractat amb antelació i no poden circular per captar clients aleatòriament, una pràctica que els taxistes denuncien que es produeix a l'aeroport. Nosotros tenemos conocimiento que, por ejemplo, en el hall, ¿vale?, actúan gente que no tiene ninguna autorización para trabajar y hacer transporte de viajeros, y es muy difícil cogerles, ¿vale? Es muy difícil cogerles porque ya conocen a los mozos, nos conocen a nosotros, conocen todo el tema, ¿vale? Nosotros simplemente buscamos que se cumpla lo que hablamos, que se cumpla la ley. L'Assemblea de Taxistes també ha plantejat la creació de 4 lobbies al sector. Un jurídic format per advocats que defensin els drets dels taxistes. Un polític que estigui en contacte amb la classe política per conèixer els avenços en la regulació que els afecta. Un tercer lobby mediàtic format per persones alienes al sector que exposin la postura dels taxistes als mitjans de manera imparcial. I per últim, un lobby d'innovació per implementar novetats als taxis, com per exemple posar wifi als vehicles. I ETV també ha visitat aquest matí l'aeroport del Prat per veure l'ambient vacacional que respira l'infraestructura pretenca, que operarà gairebé 10.000 vols en Setmana Santa. Segons les previsions meteorològiques, el bon temps acompanya, la qual cosa anima a fer turisme.
Arrenca la Setmana Santa amb temperatures suaus i ambient solellat i amb un nombre destacable d'operacions a l'aeroport del Prat de Llobregat. Avui, concretament, Aena preveu tancar el dia amb un augment de trànsit aeri, un total de 968 vols efectuats. Pel que fa a les previsions del dilluns 17 d'abril, la infraestructura pretenca calcula que operarà 976 vols, una diferència mínima de 8 vols respecte a aquest dijous 13. En total, l'aeroport del Baix operarà 9.895 vols en Setmana Santa. Tot i que el preu dels bitllets no varia molt respecte al mes d'agost, molts aprofiten aquests dies per fer una escapada. Yo creo que más o menos el precio poco puede variar, ya. Pero vamos, encontrando alguna buena oferta sí que se puede encontrar y te puedes ir en las fechas estas clave. No ho sé, perquè no he pagat jo els bitllets. En tot el mes de març, l'aeroport del Prat ha registrat un increment de viatgers del 5%. Més de 3,4 milions de persones van passar per la infraestructura pretenca i es van realitzar un total de 24.207 operacions. No obstant això, els viatges de Setmana Santa superaran els efectuats durant el mes de març. I si marxem de vacances de Setmana Santa, cal seguir una sèrie de consells de seguretat. Arriben les vacances de Setmana Santa. Preparem amb cura el desplaçament, l'estància i els dies d'esbarjo, però moltes vegades descuidem la nostra vivenda, no tan sols amb la seguretat activa, sinó també amb la passiva. Per aquest motiu, l'inspector en cap de la policia local de Sant Andreu de la Barca, Jordi Bernat, ens dona uns consells per abans, durant i en el lloc de vacances, abans d'iniciar-les. No externalitzar el fet de dir a través de xarxes socials o a través del veïnat o amb comerços, amb mercats, no? Que ens anem de vacances. En el moment que nosaltres ja ens anem de vacances i deixem la vivenda, hem de procurar doncs, tancar les finestres, les portes, però tot i tancar-les amb seguretat, hem de deixar les finestres entre mitja perquè no doni aquella sensació de que aquella casa no hi ha ningú. També hem de procurar doncs, informar als nostres veïns que tinguem confiança o fins i tot amb els nostres familiars doncs, que de tant en tant, si els lliurem la clau, doncs, que facin una revisió per l'interior de la vivenda. Al mateix temps, doncs, que aquests veïns o aquell personal de confiança doncs, vagin a les bústies del domicili i que procuri doncs, extreure aquella propaganda o aquells correus que fan i denoten de que no s'obren. No? En el trajecte? No caure amb el parany de que ve una persona o un altre vehicle i t'està informant doncs, que tens una roda punxada o que tens alguna avaria que tu no l'has detectat. Això perquè el que fan és aturar-te, ells s'apropen a tu, et diuen que tens la roda punxada, surts del vehicle, vas a mirar i mentrestant, com que treballen en grups, un altre per un altre lloc està mirant i si tens algun element, la documentació o algun altre element electrònic a l'interior del vehicle que és visible, doncs ràpidament obre la porta i se l'emporten. I en els dies, al lloc? Si marxem i estem en un hotel, intentar, abans de marxar, doncs, portar-nos poques quantitats de diners i utilitzar més les targetes de crèdit, millor que no quantitats de diners importants. Si l'hotel disposa de caixa forta, elements importants, joies o altres elements, doncs, posar-los dintre de la caixa forta. Quan sortim a un lloc desconegut, una ciutat desconeguda, i observem o anem amb una aglomeració important de gent, el que hem de fer és, si portem bolso, doncs portar-lo sempre davant nostre. No fer cas d'aquelles persones que s'apropen a dir-te que tens una taca a la butxaca o a la vestimenta. Per tindre unes vacances relaxades i tranquil·les, només cal prendre aquestes simples mesures de seguretat. I en Setmana Santa no només parlem de seguretat, les pastisseries catalanes es preparen per cobrir la creixent demanda que caracteritza les dates properes al dia de Pasqua. Els protagonistes d'aquest any continuen sent les figures de personatges d'animació. La Pasqua és, sens dubte, una de les èpoques de l'any en què les pastisseries, xocolateries i confiteries han de treballar més hores per fer front a la demanda. Al Baix Llobregat ja s'han començat a comprar i, com a exemple, hem anat a una confiteria Esplugues al Llobregat. Este mes es un mes horrible de feina.
Porque este año dijimos, uy, que hay muy, muy delante, ¿no? Delante y la gente se irá. Pero antes de irse, cuando viene, la compra y estamos vendiendo más que hace años. Le compran la mona al ahijado y no se lo miran. Durant aquesta setmana està augmentant la producció per tal de cobrir les vendes i aquest any els protagonistes continuen sent les figures de princeses Disney, Star Wars i altres protagonistes d'animació, tot i que també s'han tornat els ídols més clàssics. Cuenta entre el lunes y el domingo que no hay una casa que no compren un pastel. Eso ya el pastel es el típico. Entonces, según la gente, no es que diga este porque sea el de la mona de antes. La gente compra el que le gusta, sea de limón, el que le gusta de crema, el que le gusta de Sara, el que le gusta... Compra el que le gusta. Y si no lo encarga bien, igual, el que le gusta. Tot i els preus, de tant en tant elevats, que oscil·len entre 30 i 80 euros per família, aquest any es preveu una major producció i venda de les mones. I com hem vist, ens apropem al dilluns de Pasqua i el Cor d'Esparreguera ja s'ha reunit per assajar caramelles. El grup dels grans cantaran el dissabte i el Tor dels petits serà el diumenge al matí. Esparreguera no vol deixar perdre una tradició centenària com les caramelles. Aquest cap de setmana abans de Pasqua, els carrers d'Esparreguera s'ompliran de cantaires que recorreran la vila tot cantant aquestes cançons populars impulsades al segle XVIII. Una actuació d'aquestes dimensions requereix un assaig previ i l'escenari idoni és el vestíbul de la sala petita del Teatre La Passió. Allà hi hem trobat el mestre Borràs, director de música de La Passió i compositor de les cançons que recitaran els cantaires. Els torns d'assaig s'han establert segons les edats. Els més menuts s'han reunit per afinar la veu aquest dimecres dia 12, mentre que els més grans ho han fet avui dijous. El mestre Borràs ha dirigit tots dos grups. Els cantaires necessiten sintonitzar entre ells per tal d'omplir de joia els carrers d'Esparreguera els pròxims dies. Els grans sortiran a cantar dissabte a les 6 de la tarda i els més petits ho faran diumenge al matí. Els dos grups cantaran plegats a la plec que se celebra a l'Ermita del Puig el dilluns de Pasqua per finalitzar la festa. I el Prat realitzarà inspeccions en habitatges prèviament a les obres dels aparcaments subterranis ubicats a l'Avinguda Verge de Montserrat. Aquestes actuacions les farà una empresa contractada per Prat Espais a partir del 18 d'abril. Acabada la Setmana Santa i fins al 30 de juny, l'Ajuntament del Prat de Llobregat inspeccionarà els edificis i habitatges situats en l'àmbit de les obres dels dos aparcaments subterranis a l'Avinguda de la Verge de Montserrat. L'objectiu de les inspeccions és conèixer l'estat dels immobles abans de l'inici de les obres dels pàrquings. Tanmateix, cal aclarir que les inspeccions són voluntàries i gratuïtes i les realitzaran especialistes contractats per l'empresa municipal Prat Espais, que és l'encarregada de la construcció dels aparcaments. Per tant, en breu, personal tècnic de l'empresa Kotka, degudament acreditat, buscarà, dibuixarà i fotografiarà qualsevol incidència que trobi, fissures, esquerdes, taques d'humitat i d'altres imperfeccions. D'aquesta manera se sabrà quin és l'estat de l'habitatge abans d'iniciar-se l'obra, en previsió d'una hipotètica incidència. Les obres dels aparcaments estan dissenyades perquè no tinguin cap afectació sobre els edificis propers. I continuen les accions legals de l'Ajuntament de Castellví de Rosanes contra Aigües del Teió, ara per solucionar una avaria que té a una desena de famílies sense subministrament des de fa una setmana. L'Ajuntament de Castellví de Rosanes ha emès un comunicat urgent informant en el que davant la deixadesa en la prestació del servei que l'empresa Aigües del Teió ha mostrat aquestes darreres setmanes al barri del Teió, a una desena de famílies després d'una avaria sense solucionar, el consistori vol informar que... ha ofert en diverses ocasions mitjans materials i recursos humans per arreglar les averies. Segons el comunicat, Aigües del Teió els ha rebutjat. L'Ajuntament ve reclamant a Aigües del Teió que entregui el servei i aquesta s'hi ha negat en repetides ocasions, la darrera aquesta mateixa setmana. Segons consta per part dels veïns afectats per manca de servei, Aigües del Teió els ha comunicat que la responsabilitat no és seva. Afirmació que no podem verificar, ja que cap veí amb els que hem contactat ha volgut fer declaracions. Segons el consistori, això no és veritat i és responsabilitat d'Aigües del Teió. Davant de tot això, l'Ajuntament està exercint les accions legals pertinents per evitar majors perjudicis als usuaris. Tant és així que el consistori ha ofert a aquesta desena de famílies afectades allotjament en hotels propers per solucionar els problemes d'higiene que els està causant un tall de subministrament tan llarg en el temps. L'alcalde Joan Carles Almirall lamenta que aquesta situació hagi arribat fins aquí, quan fa mesos que demanen al jutge la cessió de la gestió de l'aigua, cosa que Aigües del Teió, a dia d'avui, s'ha negat a fer. En vista de la negativa d'Aigües del Teió d'arreglar el problema, des de divendres l'Ajuntament ha demanat una audiència al jutge per poder actuar.
El consistori demanarà al jutge que exerceixi la seva capacitat per entregar el servei a l'Ajuntament de Castellví i l'Ajuntament exercirà tantes altres mesures legals com calgui per arreglar aquesta situació. L'Ajuntament espera que un cop el jutge doni el vistiplau per poder entrar, poder solucionar l'averia en breu. Sant Andreu Televisió s'ha intentat posar en contacte amb Aigües del Talló i ens ha sigut impossible. I també a Sant Andreu de la Barca, i com es fa anualment, Protecció Civil provarà el sistema de sirenes per risc químic. La primera prova del 2017 serà el proper 21 d'abril. El proper dia 21 d'abril al matí tindrà lloc la primera prova de sirenes d'avís a la població per risc químic del 2017. Durant la prova sonaran 82 sirenes instal·lades a 36 municipis de Catalunya. Aquesta prova consisteix en fer disparar des del Centre de Protecció Civil de Catalunya les alarmes d'avís amb el supòsit de que es produeixi un risc químic, una fuita d'algun producte químic, amb el que s'hagi d'alertar a la població per prendre una sèrie de mesures de seguretat. La prova es realitza per comprovar-ne el funcionament i fer que tots els ciutadans coneguin el so, estiguin preparats i sàpiguen què cal fer en cas d'emergència. En el moment que sonen els sons de la sirena, el que hem de fer immediatament és confinar-nos, sistema, la via pública, ràpidament anar a un immoble, a l'interior d'un immoble, i tancar-nos allà. Si estem dintre de la nostra vivenda, tancar totes les portes, totes les finestres, intentar posar-nos el més allunyat de les finestres, si hi ha habitacions interiors, anar a aquella zona. Si també dintre de l'habitatge tenim persones majors o menors o adultes que pateixin problemes respiratoris, extremar aquelles mesures i dedicar-los el temps, molt de temps, perquè evitar que pateixin. No? Mentre que dura la situació de l'alarma, de la sirena, el que s'ha d'evitar és sortir a buscar els nens a les escoles, perquè les escoles ja estan informats també amb aquests supòsits de quines mesures de seguretat han de prendre i els plans d'evacuació que han de confinament que han de realitzar. I sobretot que no pensem nosaltres també que perquè anem amb el vehicle tenim assegurada una garantia de que no serem víctimes també d'aquest problema. No? Aleshores, si estem, no hem d'entrar dintre d'un vehicle, sinó que ens hem de deixar el vehicle i anar a dintre d'un immoble. Una prova de sirenes que es posarà en funcionament en diferents horaris del matí arreu del país. La coordinació i activació correrà a càrrec de la Direcció General de Protecció Civil i entre els municipis que la duran a terme es troba Sant Andreu de la Barca i serà a les 10 del matí. I agents rurals actuen contra el comerç prohibit del cargol poma a Barcelona i al Baix Llobregat. Recordem que la tinença i la comercialització d'aquesta espècie exòtica invasora està prohibida per normativa. La implicació del grup de suport de fauna i flora de Barcelona del cos d'agents rurals en la lluita contra el comerç prohibit d'espècies exòtiques invasores ha permès intervenir a l'àrea regional de Barcelona un total de 47 cargols pertanyents a la família Ampullaridae. Amb aquesta intervenció es contribueix a evitar que aquesta espècie, coneguda com a cargol poma, s'expandeixi entre particulars aficionats a l'aquariofília i s'assegura que no s'introdueixin al medi natural. Aquesta actuació conclosa amb la identificació de 3 persones, dos a Barcelona i un al Baix Llobregat, que els comercialitzaven. Cal recordar les diverses actuacions que està realitzant el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació contra el cargol Massana des que va ser detectat al Delta de l'Ebre i a la zona rossera de Pals. El Delta és considerada una plaga i s'està portant a terme un pla d'acció per la lluita i erradicació de la plaga. Per aquests motius es demana a la ciutadania que no alliberin al medi natural cap exemplar de cargol poma, atès que pot esdevenir una plaga molt perillosa per la seva voracitat i resistència a les condicions adverses que provoca importants pèrdues i danys en les zones arrosseres.
I les tres entitats socials que distribueixen aliments a les famílies necessitades de Castelldefels s'unificaran en un únic local a partir del setembre. L'objectiu és solucionar la falta d'espai que actualment pateixen Càritas, Creu Roja i l'Església Evangelista per poder oferir un servei que dignifiqui les persones i mantingui el seu anonimat. L'augment del nombre de famílies que reben aliments d'entitats socials a Castelldefels ha provocat que l'Ajuntament i les pròpies associacions decideixin dur a terme una reorganització d'aquests serveis. Al municipi, la tasca de distribució d'aliments recau sobre Càritas, la Creu Roja i l'Església Evangèlica, que s'unificaran en un únic espai que s'ubicarà al local d'un antic restaurant al carrer Pompeu Fabra. Fer un espai comú, un centre d'aliments que sigui unificat, on les tres entitats tinguessin allà els seus aliments, i fer-ho d'una manera com de súper. Hi haurà una part que serà l'espai de magatzem i un supermercat. Fins ara, les tres entitats pateixen llargues cues de famílies que han d'esperar el seu torn al carrer davant la falta d'espai dels respectius locals. El projecte, impulsat en el marc del Pla d'Inclusió Social, pretén fer front als desbordaments dels serveis d'aquestes entitats per poder oferir així un servei que preservi la dignitat i l'anonimat de les persones. Per aconseguir-ho, també s'augmentarà la partida de pressupost destinada a aquests serveis. Un servei que és de caire assistencial fins ara i transformar-lo en un projecte que sigui, bueno, incorpori accions formatives, accions de la xarxa també relacional, poder donar també consells sobre economia domèstica i transformar una mica el que era una cosa de caire assistencial per dignificar una mica també tal com es fa l'entrega d'aliments i el tracte a les famílies. La previsió és que aquest nou centre comenci a donar servei al mes de setembre a les 300 famílies del municipi que necessiten suport. L'objectiu del projecte és oferir una major varietat, quantitat i qualitat de productes. En aquest sentit, s'incorporaran sistemes de refrigeració i congelat, alhora que també es podran trobar productes d'higiene personal i neteja. I l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat treballa per incrementar els índexs de recollida de residus orgànics. Tot just han engegat una campanya que assoleix els mínims que exigeix la normativa. El govern municipal de Sant Boi està duent a terme una campanya per millorar la recollida de residus orgànics. Es lliurarà un kit de recollida selectiva de l'orgànica a cada llar, format per un cubell ventilat, un paquet de bosses compostables i un imant de nevera, amb informació sobre com fer bé la separació a casa. L'anomenada fracció orgànica, les restes de menjar que generem quan cuinem o el que ens queda al plat després dels àpats, és el més important dels residus que generem, entre el 30 i el 40%. No obstant això, és el residu que menys tenim el costum de separar. De fet, amb la implantació del nou sistema de recollida bilateral dels contenidors, l'Ajuntament Baix-Llobregatí va augmentar un 750% la capacitat de recollida dels residus orgànics. Malgrat tot, aquest esforç no està donant els seus fruits. És per això que la campanya per millorar la recollida de residus orgànics vol contribuir a conscienciar la ciutadania sobre la importància de la seva cooperació. Aquests residus, si els separem correctament, es poden reciclar fàcilment. Els residus orgànics es converteixen en adob que es pot utilitzar en els camps de cultiu. També cal recordar que incrementar la recollida selectiva permet recuperar més materials de qualitat que es poden fer servir de nou a la indústria, recuperant recursos, reduint l'impacte ambiental i creant més llocs de treball. A més, està demostrat que en aquells municipis que millor separen aquesta fracció s'obtenen millors índexs de recollida selectiva. Sant Boi està encara a la cua dels municipis metropolitans. En aquest sentit, l'Ajuntament treballa per incrementar els índexs de recollida de residus orgànics per assolir els mínims que exigeix la normativa. Cal recordar que existeix una directiva europea que determina que l'any 2020 s'hauran de recollir selectivament almenys un 50% dels residus orgànics. En cas contrari, l'augment del cost de gestió per Sant Boi serà de 400.000 euros l'any respecte l'any 2017. A segona B, Duel Baix-Llobregatí, el Cornellà i el Prat es veuen les cares aquest vespre al nou municipal. La Setmana Santa ha propiciat que hi hagi jornada intersetmanal. El Dijous Sant, l'expedició de l'Associació Esportiva Prat farà rumb cap al nou municipal per batre's amb el Cornellà. A dia d'avui, els locals parteixen amb un lleuger avantatge. Els de Jordi Roger són uns ens a la classificació, amb el que s'asseguren la permanència. Tot i haver assolit l'objectiu, el tècnic verd avisa que volen guanyar tots els partits que queden per optar a jugar a la Copa del Rei. I a partir d'ara el que hem de mirar és cap amunt. Tenim a 3 punts la Copa del Rei i com a objectiu ens podem marcar aquest. Però el nostre objectiu, et dic, és intentar guanyar els 5 partits que queden. L'altra cara de la moneda l'està vivint el Prat. Penúltims a la classificació, totalment necessitats de punts i amb l'esperança d'abandonar la part baixa de la taula.
Els Potablava volen reviure el derbi llobregatí de la primera volta en el que, malgrat l'empat a un, el Prat va portar les regnes del partit. Per aconseguir assaltar un camp que deixa escapar tan pocs punts com el nou municipal, Pedro Dolera adverteix que el Cornellà té pólvora ofensiva i hauran d'estar especialment atents en defensa. Però deixen molt poc, fan molt, aprofiten tot el que tenen i dic, a pilota aturada i sobretot a dalt tenen molt bons jugadors i bueno, hem d'estar molt atents. Ells allà són molt forts i aquell camp tenen, la gent els apreta molt, tenen una bona afició i a més tenen les mesures del camp les tenen molt agafades i et dic, allà és molt difícil puntuar, però bueno, nosaltres ja ens dona igual d'on juguem que hem d'intentar sumar punts. No? El Cornellà parteix com a favorit per la situació dels dos conjunts i per jugar com a local. Un enfrontament que tindrà una càrrega emocional extra pel davanter del Prat, Òscar Muñoz, qui va vestir la samarreta del Cornellà del 2013 al 2016. I a segona B són molts els equips catalans que es troben a la part baixa de la classificació. És el cas del Gavà i de l'Hospitalet, que aquest dissabte es veuen les cares a l'estadi de la Bòbila de Gavà. El club de futbol Gavà comença aquest dissabte un cicle de 3 partits capdals per assegurar la permanència a segona B. Hospitalet, Prat i Espanyol B són rivals directes a la part baixa de la classificació i aconseguir treure'n punts és qüestió de vida o mort. Per començar, dissabte a les 6, un horari molt de Setmana Santa, visita la Bòbila l'Hospitalet. Els homes que entrenen Jordi Givert arriben a Gavà havent encaixat 4 derrotes consecutives i situats a la zona de descens amb 7 punts menys que el Gavà. Una situació que comença a ser agònica pels hospitalencs. Necesita 2 puntos, estamos los dos, ¿no? Ellos por tratar de cogernos a nosotros, nosotros por tratar de escapar de ellos. Sabemos que no tenemos la salvación matemática para nada todavía. Y bueno, que si le ganamos, sí, ¿no? Daríamos un paso de gigante, porque ya les arrancarías 10 puntos y el gol a Verage a falta de 12, entonces sería un rival menos en la cuenta que tenemos con el tema de la salvación. Así que yo creo que es un partido tan importante para ellos como para nosotros, ¿no? El Gavà arriba a aquest moment crucial de la Lliga amb bons resultats les darreres jornades. Per primera vegada aquesta temporada han aconseguit encadenar 3 partits amb la porteria 0. Un molt bon resultat per un Gavà que és el tercer equip més golejat de la categoria, una xifra que compensa sent el 7è més golejador. Per tot plegat, Òscar Mena considera que el grup viu el millor moment de la temporada. Que el equipo siempre ha sido ejemplar todos los días. Entonces yo creo que cuando un equipo es ejemplar tiene que tener la recompensa, ¿no? Tenemos media recompensa, nos falta otro poquito más. Y lo que dijimos hace 2 meses atrás o hace 3 meses atrás, para nosotros la salvación es como ganar la Champions League. Entonces, después de todo lo que hemos pasado, creo que sería una recompensa muy, muy buena para un grupo de, a un grupo de chicos que se merecen seguir en segunda B con un grupo de dirigentes que sinceramente no son de segunda B. Pel partit de dissabte, Mena compta amb tothom, també amb Sasha i Mario, que han estat entrenant amb màscara a causa de les lesions que han patit a la cara. Com passa darrerament, l'entrada a la Bòbila només costarà 5 euros pels gavanencs. I amb els esports posem punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem dimarts a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat el dia Llobregat. Bona tarda i que tinguin una bona Setmana Santa. A reveure.